Nosaltres som un club anomenat Històrics, que som de vehicles històrics i altres prestacions. Aquesta és una trobada que es va iniciar a la carretera de la Roca, a Desguaces la Roca, i havia quedat interrompuda durant 2 o 3 anys. S'ha pogut tornar a recuperar perquè el coordinador ens va demanar l'ajut a nosaltres com a club si li podíem donar l'assessorament legal i logístic, i aquí han començat. Jo sóc un veí d'aquí Santa Coloma, ell també és d'aquí Santa Coloma, ens vam trobar per casualitat amb una sortideta d'aquestes que aparquem el cotxe i així s'ha tornat una mica a reemprendre aquesta 6a edició i que esperem que tingui una mica de seguiment aquí a la ciutat de Santa Coloma. Es fa aquí al Parc de Can Sam, que ha sigut un lloc molt acollidor, que ha agradat molt a la gent, sobretot per la gent que no coneixia. Crec que és un lloc ideal, aquesta zona d'aquí, per poder estacionar. L'accés és molt important i doncs tenim els serveis del bar La Petanca, que era on es feia l'esmorzar. Han participat uns 133 vehicles. El més antic ha sigut un Renault 4x4 de l'any 59 i llavors hi havia molts més cotxes. O sigui, des d'un Ferrari Testarossa dels anys 87 hi ha un ventall molt important de cotxes. Avui dia es considera un cotxe que tingui més de 25 anys o 30 anys, ja se'l considera clàssic. Aleshores, doncs, del Seat Panda, del Golf, d'un Audi, dels R5s, aquests han sigut els cotxes que són els que han donat una mica de color. Però hi ha hagut una varietat molt gran de models, marques i diferents estils de cotxe. La trobada consistia en una reunió, en un esmorzar i llavors amb una petita volta pel barcelonès. O sigui, sortien carretera de la Roca, Badalona, la Vallençana i tornaven aquí. I uns quants cotxes, per no anar tots per la ciutat i crear millor tants cotxes dintre de la ciutat, una mica de col·lapse, s'han agafat uns cotxes més exclusius i un grup més reduït i han corregut una miqueta, un petit recorregut acompanyats per la Guàrdia Urbana per dintre la ciutat. Participar amb el 5è Legends Cars Guixo. Nosaltres des del club organitzem molts tipus i de diferents trobades, però aquesta de Santa Coloma, si el Manel, coordinador d'aquí Santa Coloma, té la intenció de continuar-ho, doncs nosaltres al Club Històric li seguirem donant el suport perquè això ho puguem anar. A més, ostres, ho tenim, això de llevar-te amb una trobada i no haver d'anar lluny, baixar de Singarrin aquí és un plaer. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ens veiem l'any que ve, no? D'acord, moltes gràcies a vosaltres.